Benvinguts a les jornades d'aproximació a la nostra història. Com avui sabeu, la sessió d'avui consisteix en una xerrada per part del professor Manuel Alcaraz sobre la transició al País Valencià. Bé, quan fa un parell de setmanes em van preguntar si m'agradaria fer la presentació d'aquesta xerrada, doncs potser vas dir que sí, però una de les primeres coses que vas pensar va ser com m'ho puc fer per a que en un parell de minuts condensar tota una trajectòria com la del professor Alcaraz. Perquè des que va néixer en l'any 1958 s'ha mantingut ocupat, s'ha mantingut tan ocupat que quasi és més fàcil, ja que veníem abans parlant del que no ha fet que del que realment ha fet. Va estudiar dret en la Universitat d'Alacant i la Universitat de València i es va doctorar l'any 1992. Serà en aquesta universitat, en la Universitat d'Alacant, on impartirà classes de dret constitucional. De fet, a dia d'avui continua impartint classes de dret constitucional, però la seva labor docent no acaba aquí, ja que també organitza cursos de doctorat, a més d'organitzar i donar classe a diferents cursos d'estiu. A més, ha participat en més de 61 congressos, tant a nivell espanyol com a nivell europeu. Però pot ser d'una de les coses que més orgullós està, i personalment jo també em sentiria molt orgullós, és d'haver presidit durant 5 anys la seu universitària d'Alacant. Una organització cultural probablement la més important de la ciutat d'Alacant i una de les més importants del País Valencià. Però tots aquests elements, al cap i a la fi, són només un currículum. Un currículum diuen poc de com és veritablement una persona. Un currículum al cap i a la fi, tot i que el seu currículum és brillant i excel·lent i molt extens, no ens diu massa sobre la persona que hi ha darrere d'aquest currículum. I personalment, si haguem d'utilitzar una paraula per a descriure el professor Alcaraz, jo personalment escolliria la paraula compromís. És una persona comprometuda amb el temps que li toca viure, amb la política que li toca viure, amb la seva terra i amb la seva ciutat, Alacant. De fet, prontes s'inicia en el món de la política i en els anys 80, amb només 22 anys, és conseller de Cultura de l'Ajuntament d'Alacant. En un moment que és molt complicat fer política, precisament perquè no hi ha mitjans. És conseller de la Universitat d'Alacant en un moment en què no hi ha assessors, no hi ha funcionaris i per no tenir despatx. Però no només això, sinó que en el període 1996-2000 serà diputat a les Corts Valencianes. Però quan dic que és una persona comprometuda amb el seu temps i amb la seva terra, ho dic perquè és el que es reflexa de les seves obres, sobretot a partir dels seus articles, més de 51 articles publicats, on no tots són de dret constitucional ni relacionat amb el tema jurídic. Pot ser també perquè el dret constitucional, els temes del dret constitucional pot ser es troben en aquesta frontera entre la història, els temes jurídics, la sociologia, així que destacarem sobretot tots els seus articles relacionats amb la política valenciana, amb la corrupció política valenciana, tot i que en els últims anys parlar de corrupció política i de política valenciana pareix que sigui la mateixa cosa. Sobre valencianisme valencià, però sobretot també la seva tasca a l'hora de l'estudi de la normalització lingüística. De fet, va ser assessor del Ministeri d'Administracions Públiques en matèria de normalització lingüística i va formar part de l'any 1996 de la Comissió Internacional de Juristes, de fet va ser vocal, que va crear la Declaració Universal de Drets Lingüístics, una fita importantíssima dins de la història de les llengües minoritzades com és el valencià. Però no només això, sinó que és una persona comprometuda en la política de la seva ciutat, Alacant. L'any 2005, en una defensa dels drets dels valencians i de la transparència política, va denunciar i va crear la coneguda com Plataforma del Pla Rabassa. L'any 2005, quan ningú coneixia el Pla Rabassa, quan dic ningú coneixia el Pla Rabassa, dic fora de l'àmbit d'alacantí, ja que per desgràcia actualment s'ha convertit en la
en la punta de llança i en el paradigma de la corrupció valenciana. Però a més d'aquesta plataforma de la Terra Baixa, va sortir la PIC, la plataforma d'iniciatives ciutadanes, que pretén tornar el poder als col·lectius i fomentar una participació cívica i col·lectiva de tota la població alacantina, no només en el govern d'Alacant, sinó també en el govern autonòmic. Fins aquí aquesta presentació, espero que hagi sigut breu, perquè considero que avui aquí el veritable protagonista no sóc jo, i tot i que és un tòpic que el tinc a dir, així que sense més preàmbuls, li dono el pas al professor. Moltíssimes gràcies per aquesta amabilíssima presentació, que l'únic que demostra en realitat és que ja tinc molts anys. I que probablement sempre he tingut molta por a avorrir-me. Alguna cosa quedaria encara per dir, eh? Per a mi, la més important, ara soc pare d'un fill de 4 anys. A edat de ser abuelo, he sigut pare. I això, molts dels que esteu així sabreu que això sí que és el currículum, no tenen un fill tan xicotet. I ja per a completar, no sé, ja que estem en primer dia de campanya electoral, vaig en l'últim en la llista de Compromís a la ciutat d'Alacant, l'últim, l'últim de la llista, el qual en tota probabilitat eixiré i tornaré a ser president alguns anys després. Però me l'he passat molt bé coordinant el programa electoral. Moltes gràcies a tots vosaltres, a totes vosaltres, per estar així un divendres per la vesprada, en tantíssima calor. Moltes gràcies a l'Associació Cultural Castellut per convidar-me, no? Un tema que m'apassiona, perquè ara ho comentàvem, no? Aquestes coses que te toca viure en un moment donat de la teua vida, no? Com va ser, per les cares que estic veient, per a la majoria, no? Per a tots, la transició. I després has tingut l'ocasió, diguem, professional, de reflexionar, no? Sobre els fets que primer has viscut. I no és el mateix viure una realitat que després estudiar-la. La memòria de vegades juga amb les passades. Vaig a parlar d'això, de la transició al País Valencià, un procés, un moment conflictiu. Faré dos parts, una reflexió global sobre la transició a Espanya i una més concreta sobre la transició al País Valencià i després, si voleu, tots, obrim un debat, opinió, no es tracta tal que me pregunteu coses, sinó de debatre entre tots. Parlant de la transició en general, jo vull començar dient-te una cosa, que avui no està de moda. Jo sóc un defensor de la transició espanyola. Jo crec que hi ha hagut un moviment pendular, en el qual s'ha passat d'un relat principal, en el qual tot era meravellós, era absolutament meravellós, s'ha passat a, diguem, a una línia en la qual tant des de l'extrema dreta com des de, no sé com dir-ne, l'extrema esquerra o l'extrema centralitat del tabler polític, que no sé molt bé el que vol dir, però ja sabeu què diu això, hem fet una crítica permanent de la transició. Jo crec que no, que és el revisionisme pendular no s'ajusta al coneixement històric constatat i que l'argument de que no sabem tot de la transició, que si esteu alguns historiadors, mai de cap època històrica se sap tot. Per tant, no és un argument important, no és un argument seriós. Això no significa que no puguem sotmetre a la transició en moltíssims temes, evidentment. Sobretot respecte d'aquest relat principal que ens han venut o que alguns s'hi han empenyat en explicar. La transició va ser una època en què, a parts igual, va haver moltíssima il·lusió i moltíssima por. Jo crec que això és el principal element. La gent eixia al carrer, a les places, a canviar les coses, a guanyar espais de llibertat. Però la gent tenia molta por, i això va ser el gran llegat del franquisme. Què va ser per damunt de tota la transició? Primer, la restauració monàrquica. És a dir, la restauració de la corona condiciona absolutament tot. Sense restaurar la monarquia en la figura, en la persona de don Juan Carlos, no era possible que la transició avançara. I aquesta és la gran paradoxa de la transició. Sense aquesta finalitat última no avançava la transició, però al mateix temps això es convertia en l'única barrera per als que els militars colpistes no donaran el cop d'estat. Els militars espanyols, s'ha dit en el moment 1975, eren més franquistes que els militars que van guanyar la guerra.
Perquè el que va guanyar la guerra, al fi i al cap, eren de diverses famílies. Eren franquistes estrictes, falangistes, monàrquics, molts, fins i tot algun maçó. Però els últims eren els que s'havien educat quasi tots, en un 99,5% els que s'havien educat en el franquisme. I no entenien allò que estava passant. Ells entenien la fidelitat al 18 de juliol. I per tant, l'única cosa que podia frenar això era l'últim missatge de Franco que els havia ordenat obeir a Juan Carlos. I aquesta és la gran paradoxa de la transició. És el que permet avançar i el que la limita. Això és una primera idea. Segona cosa que és la transició. Un intent per part de la immensa majoria de forces polítiques, sindicals, culturals, intel·lectuals, etc., d'alcançar els estàndards democràtics europeus. No és cert, llevant d'algun cas, d'algun partit de l'extrema esquerra i, evidentment, de l'extrema dreta, i de Falange, i de Força Nova i tal, això no compta, de les forces democràtiques, no és cert, quan tu mires els papers d'aquestes forces polítiques, que algú volguera anar molt més enllà en el projecte institucional real del model polític, per exemple, d'Alemanya, d'Itàlia o de França. En variables, és el model, La retòrica, bé, n'hi ha, per exemple, un llibre deliciós que diu que és el socialisme de Felipe González, que és l'extrema dreta, l'extrema esquerra de l'extrema esquerra, però tothom sabia que era mentira. I el també, ho sabien tot, era part del joc, diguem, no? Publicitari. Però quan els partits de veritat comencen ja, se presenten a les eleccions i comencen a negociar la Constitució, el que volen és construir una Espanya, una França, una Alemanya, una Gran Bretanya o una Noruega, per entendre-nos. Tercera cosa, la transició és un sistema de tensions que van arribant a acords. ¿Es el consens ese màgic idealitzat? No, no, perquè no és una cosa que isca de la bona voluntat simplement de 10 o 12 o 15 polítics i d'algun bisbe, no. És el resultat de moltes tensions, en la qual, òbviament, uns tenen més força que altres, no? En general, tindrà més força el centre dreta que el centre esquerra, en general, no? Però són acords entre ideologies en conflictes i també acords entre, podem dir, el capital i el treball, no? La modernització de les relacions socials a Espanya, de les relacions, culturals, d'això ho parlaré, és evident, és evident. Però això és el fruit d'una lluita de forces molt forta que va arribar en diversos períodes del procés a determinats acords. En quart lloc, el resultat més obvi, diguem, de la transició és una Constitució. Una Constitució normativa, això els especialistes, diguem, Constitució normativa, o racional normativa, a la Constitució, que és una autèntica norma jurídica, que no és només una declaració d'ideals, una declaració, un manifest polític, un manifest ideològic, no? És realment una norma política d'obligat compliment. Això són les Constitucions més modernes que hi ha. Això és el constitucionalisme de després de la Segona Guerra Mundial, a Alemanya, a França, a Itàlia, als països nòrdics, etc. I en relació a aquesta idea que expressava fa un moment, que les forces polítiques volien copiar altres partits, altres models, així es fa una constitució d'eixe, que té uns valors democràtics clars, que queden expressats, la igualtat, la llibertat, el pluralisme, la justícia, la dignitat humana, que té un amplíssim catàleg de drets fonamentals en un sistema de garantia molt, molt, molt avançat, el més avançat del món, que té un sistema de separació de poders en elements discutibles, però que en conjunt s'acosta molt als poders més avançats, i que té s'arriba a un acord de repartiment territorial com no havien conegut, almenys des de, diguem, la Guerra de Successió. Evidentment, la Constitució és la Constitució dels espanyols, entenem. És una Constitució espanyola. És a dir, el poder constituent no va voler anar en cap moment a un model confederal o de plurinacionalisme, això és cert. Però també és veritat
se'n va anar molt més enllà, per exemple, que la Constitució de la Segona República. I és una Constitució que té una gran obsessió, que és l'estabilitat. L'estabilitat de les institucions és apreciada pels polítics del moment, raonablement, com un gran element de consolidació del sistema polític democràtic. Un sistema inestable, amb canvis, per exemple, de governs, majories inestables al Parlament, etc., pensaven que no facilitaria la consolidació democràtica. Una altra cosa és que passat més de 30 anys, probablement el que era estabilitat s'ha convertit en esclerosi. Després, si voleu, parlem de la situació política actual. I finalment, en cinquè lloc, la transició va ser un gran canvi cultural. Un gran canvi cultural. Se'n va passar d'un sistema monolític a un sistema de gran apertura plural cultural. Si pensem en el que era la cultura dels anys 60, dels anys 50, no? És que un dia un amic meu que era historiador, que Espanya era un país en blanc i negre i se'm va passar un país en color. No? És un país que se modernitza molt ràpidament en les seues estructures i formes d'expressió cultural. Se trenca en un model de societat jeràrquica. Això només cal pensar en l'inici, no dic que la transició solucionarà el problema, que encara no ho solucionarà, de la terrible desigualtat vital entre els homes i les dones. O entre el paper dels joves. El que significa això. Per tant, diguem, un canvi cultural vital. Crec que això és de les coses més importants, molt sovint oblidades de la transició. Valoració. És veritat que se va produir una reconciliació, perquè és que això està en totes les enquestes quan comencen a fer-se. I és veritat que va haver un consens? És que és veritat. Insistís, un consens meravellós, màgic, no. Un consens que és el resultat d'una lluita de forces que van ajustant-se. Ara bé, es va constituir un relat principal, ja ho he dit, no? Herois, carismes, persones carismàtiques, no? Un relat que oblida selectivament, segons els moments, que bé, la transició va ser un període molt violent. No és veritat això de que varen superar en pau, no en pau. Es va superar, diguem, la guerra, no sé què, però en centenars de morts, sobretot per culpa d'Hitler. Un reviscolament del terrorisme etarra brutal, també en moltíssimes agressions de l'extrema dreta i en actuacions brutals de les forces de seguretat de l'Estat. El que no és cert és que la transició fora l'única possible, com moltes vegades sentim, per exemple, la dir al PP, i de vegades al PP. No, en la història no només mai existeix una única possibilitat. Podria haver estat d'una altra manera, podria haver estat, però també és cert, un cert discurs en què diu que la transició no va anar més enllà per les traïcions de l'esquerra o dels nacionalistes. Jo crec que, donada la correlació de forces existents, això era molt complicat. O per, diguem, que els que estaven allà eren uns tontos, no? Sabéis que l'inclito senyor Monedero, un dels seus llibres és la transició contada a nostres pares. Tontos, és que vostres pares, encara que estaven allí, no s'assabentaven del que estava passant. Bueno, en realitat, jo crec que, com dic, ahí estaven una sèrie de factors que feien molt difícil que la transició haguera estat molt distinta del que va passar. Algunes reflexions. En l'any 1976, és a dir, quan encara no s'havia començat, diguem, el procés de democratització, podem posar la data del 15 de desembre del 76, l'aprovació de la llei de la reforma política, van haver de 7.000 vagues en Espanya. De 7.000 vagues. Us imagineu si ara, en la crisi econòmica que tenim, haguem hagut de 7.000 vagues? Vagues vol dir, són o de setmanes o d'una hora, però de 7.000 vagues.
en una clase obrera en el carrer de veritat, com la crisi actual hauria funcionat d'una altra manera? Pues en aquell moment van haver de 100.000 vagues. No és cert que no se va mobilitzar la classe obrera ni l'esquerra. El que passa és que en front sabien que tenien els que tenien els tanques i sabien. És a dir, va haver un moment en què els que tenien els tanques i els avions se'n van adonar de que no podien utilitzar-los si no era provocant altra guerra, i els altres se'n van adonar que si pensionaven mal, a lo millor algun dia hauria algun tanquista o algun aviador o algun guàrdia civil que dispararia. Segona idea. Hi havia dues experiències molt pròximes que estaven ben presents en els caps de molts pensadors de l'esquerra, que era el cop d'estat de Xile, de 1973, i el règim polític de Portugal. En Xile s'havia produït una reflexió molt interessant en el Partit Comunista Italià, que arriba així, diguent, la gent ha arribat al poder democràticament, però s'ha produït una fracció social molt gran. Si en les condicions espanyoles, però parlàvem també d'Itàlia, un sistema molt més consolidat, es produeix una fractura social com la de Xilena, tindrem un altre cop d'estat. Per tant, anem en cuidado, Portugal, que de vegades ha dit, escolta, mira Portugal. Sí, però en Portugal hi ha una diferència fonamental. Els que havien encetat el procés, diguem, de democratització, era l'exèrcit. Però és que així l'exèrcit era el que estava en contra de la democràcia. Per tant, dir, escolta, és que anem a un model com el portuguès, de què estem parlant? No és seriós això, no? Però és que a més, en Portugal, quan van passar molt poquets anys, havia canviat absolutament la situació. A no ser que haguera triomfat algo que va fracassar en Portugal, que era una espècie de comissió supraparlamentària de militars que controlaven tot el procés. Però és que això no era democràtic. Si així ho és democràtic, no pot desitjar que els militars tutelen qualsevol procés polític. Finalment, les enquestes de l'època, que són les primeres de les quals tenim constància, perquè a l'època franquista no n'hi havia enquestes fiables, no, aquestes coses, te diuen totes, dos coses. O sigui, dos. Què volien els espanyols? Què volien? Te diuen dos coses. Justícia, llibertat, democràcia en definitiva. Normalment, en el 75-76 no s'ho preguntava per democràcia, però podem assimilar la idea de justícia i llibertat en la idea de democràcia. La gran majoria del poble espanyol volia democràcia. Això era una veritat evident. Però la immensa majoria al mateix temps demanava una cosa que avui ens sona molt rara, ordre públic. No és estrany? Havien passat 40 anys sota un discurs de la por. El llegat del franquisme no és les idees feixistes, que això no han perdurat en la democràcia espanyola. No ha hagut més que un diputat de l'extrema dreta al Parlament espanyol. Només que un. El que sí que ha perdurat és una certa idea de por. De por. De por. I això ho sabien tots els protagonistes. Per tant, equilibrar aquestes dues pulsions del poble espanyol, la pulsió del canvi democràtic i la pulsió de l'estabilitat, diguem, davant d'una certa por a reproduir postguerra i guerra, van estar com els dos elements en confrontació en tota la transició. Davant d'això, jo respecte qualsevol altra interpretació de la transició, faltaria més, però no conec cap opinió que m'hagi explicat un altre projecte possible de transició democràtica. Un altre projecte de no transició, sí, el qual d'estar, mira, Tejero lo podria explicar molt bé, ho va intentar explicar, però democràtica, i d'esquerres en molts casos, o nacionalista. Ningú no l'ha sabut explicar, Estic encara per trobar-me i ha participat en un quants debats. I quan faig aquesta pregunta no trobo ningú que me conteste. En la correlació de forces existent en un altre país, home, jo me poso ara i disseny una transició de paper, però no això. Bé, segona idea, el País Valencià. El País Valencià. Jo, en un article que vaig publicar en un llibre que em van convidar uns bons amics de Gandia, en un jornal semblant a les vostres sobre història del País Valencià,
comentaba una cosa que es curiosa y que la veo repetir vosotros en el cartel. Ahora voy. Cuando es publican cartels sobre Núñez Jordán sobre la transición a España, o es publica un llibre sobre la transición a España, normalmente, siempre busquemos las imágenes, normalmente son ediciones del Congrés. Imaginemos, la transición es del Congrés. O una foto de Adolfo Suárez, o del rey, o de exponentes constitucionales. Imágenes del consens. Pero cuando parlen de la transición a un territorio, al País Valenciano, a Cataluña, a Euskadi y tal, son fotos de conflictos. Vosotros han enviado una foto, yo comentaba una foto que yo se la puse a mis alumnos todos los años, porque era muy gráfica, los grisos, los policías pegando allí un manifestante. ¿No? Eso es muy curioso. Yo, desde que un día lo vas a pensar, vas a hacer la prueba y, pues, si en precisión matemática es cumplís. Es como si en la memoria global de la transición española quedara como una época de consens y en la de territorios concretos una época de conflicto. Eso te, seguramente es por alguna cosa. En el caso del País Valenciano, yo creo que es. Está bien claro por qué es. Porque al País Valenciano, a diferencia del que va a pasar en la, diguem, gran transición del Estado, no va a haber consens. Es decir, la historia de la transición a España, como he explicado, es la historia de un consens conflictivo. Pero al final, consens, consagrado en un texto constitucional. Como veremos en el caso del País Valenciano, es la historia de un conflicto perdurable. No va a haber consens en cap moment. En cap moment. Todo lo mes va a haber cansancio, esgotamiento, aburrimiento, pero no consens. Muy bien. En un matiz, en vos cosas sí va a haber consens. ¿Por qué? Porque las grandes fuerzas políticas, el UCD, el Partido Comunista, el Partido Socialista Obrero Español, después PSPB y PSOE, Alianza Popular, van a hacer, diguem, de correo de transmisión, así como en casi toda España, van a hacer de correo de transmisión de los acords que se arribaban a Madrid. Es decir, en muchas cosas, cuando se arribaba un acuerdo en Madrid, es trasladaba al País Valenciano, en los temas, diguem, de gran política. ¿No? Pero no para de eso, para de política valenciana, de la nuestra. ¿Por qué va a pasar eso? Yo creo que, bueno, también tenemos una cierta imagen de conflicto porque probablemente están en la memoria de muchos conflictos concretos. Yo, una cosa es contar las grandes manifestaciones del año 76 cuando se demandaba amnistía y libertad, después estatuto de autonomía, las grandes milers, vos lo recordareu, las grandes manifestaciones del estilo del 76. Yo recuerdo esa manifestación, la gran ilusión, milers y milers de personas y sin carreras de la calle, esa manifestación, pero lo que recuerdo inmediatamente es la carga policial brutal que va a haber al momento. Os recuerdo la última, gran manifestación ilegal del sindicato a la tardor de ese año. Les carregues policiales, o sea, eso no es lo que has llegit en el llibre, es la teua memoria, porque que grisos te pegaven a tu o als teus amics y tenia que ir correguent, ¿no? Bueno, yo, en fin, después, en Alacant tenemos en el cap l'assassinat de Miquel Grau, obviamente, ¿no? Bueno, al País Valencià va a haber un elemento particular, lo que podrían decir los conflictos derivados de la ambigua posición del País Valencià en la cuestión nacional. ¿Por qué vull dir això? Anem a veure. El País Valencià no es va constituir como una, això que diguem ara, nacionalidad histórica. Los grandes partidos no pensaban en el País Valencià como una de las grandes nacionalidades. En realidad, los grandes partidos están pensando que tienen que solucionar dos problemas. Cataluña y Euskadi. Si Navarra no va en Euskadi o no anaba, bueno, será un problema, es un problema menor a hores de dar a explicar esto. Diguem, la conflictividad potencial de Cataluña y la conflictividad del terrorismo en Euskadi feien necessari arbitrar mesures. Lo más cridaner, la tornada de Tarradellas. Y la preautonomía inmediatamente de Cataluña y de Euskadi. Después de Galicia, Galicia sembra una mica el convidado pobre, ¿no? De las tres nacionalidades, venía muy bien. Porque claro, si tú dices, no, es que vas a hacer un régimen particular a una gente que es problemática. No queda bien eso, ¿no? Digo, no, pues mira, convidemos a los gallegos.
També és una gent que li cau bé a tothom, no? Perquè aquí li cau mal un gallec, fora de Franco. Aquí li cau mal un gallec, home. Eh? Si n'hi ha algun gallec, perdona la broma. No, en tota l'estima pels amics gallecs. I què fem? Doncs pues ens inventem una cosa, i és que la reconeixirem una autonomia més ràpida en la Constitució a els tres territoris que havien plebiscitat, que havien votat a favor de l'autonomia històricament, és a dir, durant la Segona República. Que en realitat a Galícia no es va poder fer, perquè es va fer, però immediatament va esclatar la guerra i tot el territori gallec va quedar tomat per les tropes franquistes. No? Per tant, diguem, Galícia no havia disfrutar de preautonomia. Però en fi, vale. Així que pronto es va començar a parlar de dir, bueno, Catalunya, Euskadi, Navarra i Galícia. Després ja se sumarà Andalusia perquè va tindre alguna cosa diguem d'això, on està, tal. Però el País Valencià no hi era. En el, diguem, en la visió dels grans partits, no, el País Valencià no estava. No estava. Però al mateix temps sí que n'hi havia una potentíssima articulació, diguem, intel·lectual al voltant del fet nacional. Almenys en la seva vessant cultural, en la seva apreciació històrica, evidentment via l'obra de Joan Fuster i el que anomenaré fusterianisme, diguem, tots els epígons, els continuadors de l'obra de Joan Fuster. És a dir, i ahir, diguem, hi havia un element que sí que estava. Alguna cosa podia dir-se també de les Illes Balears, però no en la mateixa fossa, i certament hi havia moviments nacionalistes, regionalistes, autonomistes, Aragó, Canàries, Andalusia, però no era això. Així disposaven d'una història, d'una llengua i d'una obra, d'una articulació potent que, com ara em trataré d'explicar, ho sabeu, diguem, a més, serà assumida per moltes per algunes forces polítiques fonamentals. El fusterianisme tenia dos elements centrals, diguem, el catalanisme, diguem, la reivindicació de la catalanitat essencial del País Valencià i la centralitat de la llengua com a element identificador per antonomàcia. Això què significava? Això significava d'entrada que entrava en conflicte, ja en un conflicte intern, per entendre-nos. Abans que el País Valencià poguera enfadar-se en l'Estat, ja se generaria un conflicte en un valencianisme tradicionalista que ha renunciat històricament a una definició nacional, un clau nacional, i que, una definició nacional pròpia, però no un nacionalisme, és una expressió particular, regional, a la regió valenciana del nacionalisme espanyol. És a dir, clar que n'hi havia, diguem, regionalistes, això del regionalisme ben entès, però que s'identificaven com una forma per a frenar noves glòries a Espanya, més clara d'aigua. És a dir, evidentment, òbviament, diguem, el fusterianisme, sobretot arran del viatge per el País Valenciano i de nosaltres valencians, de l'any 62, el conflicte està servit. Però, com dia fa un moment, n'hi ha més complicacions. En primer lloc, perquè el fusterianisme ha impregnat el funcionament d'alguns partits i organitzacions d'esquerres. El Partit Comunista, el Partit Socialista, s'ha fundat el Partit Socialista del País Valencià, que apareix, desapareix, s'unifica en els altres, el Partit Socialista Popular, la Unitat Socialista Popular, fins i tot, bueno, un altre nivell ja, el Partit Socialista d'Alliberament Nacional, ha sigut una sèrie de partits, Comissions Obreres, per a la UGT, és a dir, les principals forces polítiques, sindicals i culturals de l'esquerra, progressistes, les que estan més clarament a favor de la transició, s'han identificat en una molt bona mesura, almenys les seues elites dirigents i la seva dirigència, diguem, intel·lectual,
en les idees fusterianes. Això és un element important. Però hi va haver un problema. Hi va haver un problema. Es va produir una dissonància. Esto, claro, evidentment no passa de la nit al dia, és un procés, estem parlant de 2-3 anys, d'un cert aïllament de capes intel·lectuals polititzades i que assumissin al mateix temps el projecte nacional fusterià en una gran part de la població valenciana a la que és un projecte molt aïllat. Molt aïllat. És a dir, n'hi ha unes forces progressistes en una capacitat intel·lectual molt gran que no troben oposició intel·lectual, però que defineixen un projecte que a una gran part de la població valenciana no li diu res. Això serà un problema. I quan se polititzi serà més problema encara. Perquè, clar, molts dirigents polítics se n'adonen de la següent, simplificat. Per què tinc que empenyar-me en defensar unes idees que no m'ajuden a guanyar vots i a lo millor me'n fa perdre, quan tinc altres discursos que fer? Això serà un problema. Segona idea, o segon conflicte, el blaverisme, que suposa que no cal que definisca, sabem tots de què estic parlant, essencialment a la ciutat de València i rodalies, s'identificarà paulatinament a la dreta. A la dreta. I estarà molt penetrat fins i tot per l'extrema dreta. Per entendre-nos, en altres llocs de l'Estat, l'extrema dreta és una extrema dreta que se posa camisa blava i boina roja. Així no necessita, sí, en treure la bandera en la franja blava ja en tenia prou. I encantar determinats signes o lluitar per determinades coses. Això què significa? Que en el cor dels conflictes de la transició entre els que volen el canvi i els que no el volen, així s'instal·la al voltant del fet nacional. Cosa que no passa en altres llocs. En Múrcia això no passa. És a dir, allà se barallen els de l'extrema dreta i els demòcrates, però no al voltant de si tenen que cantar la Virgen de los Peligros que està en Semica del Puente, sabe que yo te camino con la Semica de Muerte. En això estan tots d'acord. I en Aragó, home, la Bordeta certament no és el mateix que l'extrema dreta, ni de bon tros, Déu me perdona la comparació, però diguem, en molts sectors tots canten jotes, diguem, no? Així no, així està allà. Això serà utilitzat pels aparells residuals de l'estat dictatorial. Això és molt important, Tots pensem que un problema de la transició és que de la nit, no es va produir de la nit al dia, va ser un procés molt llarg. Sobretot va haver un element molt important, Penseu, referèndum per a la reforma política, 15 de desembre de 1976, bueno, mort de Franco, 29 de novembre de 1975, reforma política de desembre de 1976, primeres eleccions, juny del 78, del 77, Constitució final del 78, fins a abril del 79, 4 anys mort Franco, no es fan les primeres eleccions municipals, les diputacions i els ajuntaments funcionen. I en molts casos es dediquen a donar suport a aquests grups, perquè són els últims elements dels aparells de l'Estat que estan en mans de l'extrema dreta i donen suport a això. Un matís. Això que és el blaverisme i tal, això ja he dit, això és a València, a les rodalies, i a més, en molts llocs es aventaven de la guerra. Però en altres llocs no necessita l'extrema dreta utilitzar el blaverisme per a València. Per exemple, a Alacant, els conflictes no són al voltant de la franja blava. I si el problema en Alacant no existeix. En Alacant el problema no és si la llengua es diu català o valencià. En Alacant el problema, en els mateixos actors, però en altre discurs, és si Alacant és país valencià o no. És el discurs al voltant del sudestisme. Qüestions d'aquest tipus. I si n'hi ha que parlar valencià o no. Me dona el mateix que se diga català que valencià, és no parlar valencià. O si hem de posar una bandera en franja blava o sense franja blava, me té igual el que vulgui és la bandera de l'Alacant. Per què? Perquè efectivament això és una prova, diguem, una prova més de com els diversos sectors se n'aprofiten dels conflictes identitaris per a tractar de posar entrebancs a les rodes de la transició. Una data clau és el 9 d'octubre de 1977.
és el dia de la gran manifestació per l'autonomia. Ahí sí que el País Valencià, per primera vegada en centenars d'anys, reviscola. És la famosa manifestació, que alguns diran que van anar 700.000 persones, jo sempre he pensat que no serien tantes, però mig milió de persones probablement, en franja blava o sense franja blava, tenia igual, en la reivindicació d'autonomia. I aquest dia sí que el País Valencià es va posar, diguem, potencialment es va posar durant uns mesos al nivell que altres territoris, que altres territoris. Però immediatament van començar tots els conflictes. Però no podem encendre la llum, és que ja no tinc. I ahir es va produir, a partir d'ahir, el conflicte es va articular enfront, una vegada que es va aprovar la Constitució, mentre ja s'havia posat en marxa el règim preautonòmic, ja la polarització del conflicte, i al fi i al cap la transició institucional, es va polaritzar al voltant de l'Estatut d'Autonomia. Trataré d'estalviar-vos totes els conflictes, problemes i tal, al voltant de, per un costat, l'estructura preautonòmica i per l'altre, l'estructura de fer l'Estatut. Només algunes dades concretes per a emmarcar la qüestió. Certament, el 9 d'octubre s'havia aprovat un manifest que fixava clarament en l'agenda que el País Valencià volia una autonomia. Això era un fet irreversible. Es va aprovar el decret de preautonomia el 17 de març de 1978. I es va reunir el plenari. El plenari era la reunió de tots els diputats i senadors de les tres províncies valencianes per a posar en marxa això. Però en el mecanisme que va constituir, diguem, tot el procés a partir d'ahir d'institucionalització de la preautonomia i de l'elaboració de l'Estatut, també s'afegiran junt al plenari els representants de les diputacions. Això serà, us estalviaré els tecnicismes jurídics, però serà un element clau, perquè recordeu, les diputacions són l'últim reducte del franquisme. Igual que ara són el reducte del clientelisme i de la corrupció, ja ho era en aquell moment, del franquisme. I van posar tots els entrebancs possibles a un estatut, diguem, en condicions. Es va constituir un govern presidit per Josep Lluís Albinyana, dirigent del Partit Socialista, en març del 78, quan s'aprova el decret de preautonomia, que va durar fins a juny de 1979. Va ser un any i tres mesos ple de conflictes, d'agressions verbals i fins i tot físiques. Finalment es va forçar la dimissió, en una qüestió molt curiosa, perquè tenien que dimitir la majoria que era el Partit Socialista i el Partit Comunista, tenien que dimitir perquè la força que feia entre la UCD i el representant de les diputacions feien inviable un govern en una majoria democràtica. Per això va entrar un president provisional, que va ser Monsonís, durant un període. Finalment, el PSOE retornarà al Consell Preautonòmic el 14 de setembre de 1981. En tot aquest període, per tant, en aquests tres anys i mig que van del 78 al 81, van ser el període de màxima conflicte, el que alguns han dit la Batalla de València, de conflictes, d'insultos, d'agressions, de bombes en casa de Joan Fuster, d'agressions físiques fortes. Va ser una època de terrorisme de baixa intensitat. És a dir, un conflicte terrorista fort a Euskadi i Navarra i després al País Valencià, i després al País Valencià. De fet, la celebració successiva de dues eleccions generals i de les municipals van demostrar-li a la dreta que el País Valencià era terra d'esquerres. D'aquesta esquerra en un fort component, almenys en alguns llocs, diguem nacionalitari fusterí, catalanista. I ahir la dreta va decidir jugar en tot el que tinguera, en tota l'artilleria que tinguera. Aquest va ser un problema. Que en les eleccions del 77,
el general del 79 i les municipals del 79, en Cert va guanyar Escala. I ahí va ser on la dreta va dir o ara o mai, no? I per això, fins i tot, gent tranquil·la i fins i tot apreciable democràticament de la UCD se'n va sumar a fins i tot a la justificació de agressions físiques, que és terrible, no? Que és terrible. Bé, el 8 d'octubre de 1978 s'havia signat l'anomenat compromís autonòmic entre tots els partits polítics i el 9 de gener del 79 s'havia signat també l'anomenada declaració de Morella. En aquestes dues declaracions, els partits i grups intel·lectuals no sé què, tal, s'havien compromès a dir a assolir la màxima autonomia que permetera la Constitució. Esto es una data important. És a dir, no volen ser una autonomia de segona, volen ser una autonomia de primera. Això inquietava a la dreta i extrema dreta perquè és que no volien autonomies. Però també va preocupant cada vegada més a la UCD perquè, clar, si és una autonomia políticament molt forta i jo soc minoritari, pues malament, no? Bé, en eixes que va ocorrir l'intent de cop d'estat del 23F de 1981. A partir d'ahir el Partit Socialista i l'UCD van agafar por, se va començar un període d'acords, els primers acords autonòmics, de reconducció del procés autonòmic. No van poder controlar Andalusia, on va... PSOE va jugar amb una ambivalència forta, no dir el mateix Andalusia que ací en altres llocs. En Andalusia, que tenia molt que guanyar, sí que es va mantindre clarament en la defensa del referèndum i la màxima autonomia. No? Va haver l'anomenat informe dels experts autonòmics i la idea general era dir dos idees de tot aquest procés. No? Dos idees. Café per a tots. La famosa frase de café per a tots. És millor que tot l'Estat este, diguem, repartit en autonomies, que no tinguin autonomies 3, 4, 5 o 6 territoris i la resta sigui d'un règim comú, perquè això donarà una imatge de privilegi que farà tremolar les estructures de l'Estat i que els colpistes tornen a enfadar-se i diran no sé què i tal. Al mateix temps, integrem a élites de les diverses regions en el projecte este. I segona idea. Mira, nacionalitats històriques, Catalunya, Galícia, Euskadi, i si Navarra vol que s'apunti a Euskadi, perquè això ho diu la Constitució, si Navarra vol que s'apunti a Euskadi, i ja està. La resta, no per la via de l'article 151 de la Constitució, que diguem era un sistema que te permetia assolir el mateix nivell d'autonomia de les tres grans nacionalitats històriques, sinó per la via del 143, que no te permetia assolir el mateix nivell, almenys en un primer moment, sobretot perquè no te permetia tindre les grans competències, salut i educació, en un primer moment, ni t'assegurava tindre un Parlament. Que després tots hem acabat tenint, després d'un procés més o més lent, aquestes competències i que totes optaren per tindre un Parlament, per tant fer les seues pròpies lleis i tal, ara ho sabem, però en aquell moment no ho sabien. Què va passar? Així, al País Valencià se les va fer una trampa. Per anar per la via del 151 calia les signatures de tota una sèrie d'ajuntaments i de les diputacions que significaren un alt percentatge de la població del País Valencià. La fórmula que se'n va acordar entre els partits, segons aquests acords als que he fet referència, era dir, volem que el País Valencià tinguera la mateixa autonomia que permitida en la Constitució en el menor temps possible. Aquesta era la fórmula habitual, la que signaven els plens dels ajuntaments. I això només podia significar la via del 151. Bé, quan se'n van arribar als acords autonòmics a Madrid, i així el PSOE navegà, que no se sabia molt bé què dia, però la UCD sí, i Aliança Popular sí,
pensem que estem a punt de la desfeta de la UCD, ja dimitit a Adolfo Suárez, doncs està mal. Van dir, no, aquests acords no serveixen, aquests certificats no serveixen. L'acord té que dir clarament que volem anar per la via del 151 o del 143. De tal manera que tots els ajuntaments on tenia majoria la UCD van començar a presentar esmenes o altres certificats i que no volem anar per la via del 143. Es va produir una confusió terrible perquè havia ajuntaments que havien signat els dos. I finalment van decidir les autoritats competents del Ministeri i tal que les que no havien dit clarament del 151 això no valien. En la qual cosa se'n van invalidar una gran majoria i van dir el País Valencià té que anar per la via del 143. Clar, evidentment això va provocar una autèntica desfeta emocional, diguem. Al final el Partit Socialista digué, bueno, pues jo m'apunté això, així o anem per ahí o no anem, al final serem els únics que no tindrem autonomia, una part del Partit Comunista també, una part. Després veurem que el Partit Comunista al final va tindre una altra posició. Molts sectors, diguem, intel·lectual, cultural i tal, se'n van desenganxar, perquè clar, tot aquest procés ple de conflictes, d'agressions, de no sé què, el que animava era a anar-te a casa. No? Finalment, es va produir una reunió, els anomenats acords de Benicàssim, perquè allà és on es van reunir un grup de diputats, que van aprovar un projecte que es va presentar a l'Assemblea de Parlamentaris més representant de les diputacions, encara que les diputacions ja havien canviat, però tenien molt poder la UCD, el que se va aprovar el 19 de juny de 1981. Era el resum de la confusió. Era un projecte d'estatut en què, com dia abans, no podem dir que siga de consens. Fins i tot n'hi havia vots particulars, és a dir, alguns partits, encara, i ara veurem, encara que havien arribat a un acord així, a Benicàssim, al País Valencià, encara al final feien costar que determinats articles, sobretot els que tenien que veure en temes electorals i sobretot en temes identitaris, la denominació, el nom de la llengua, la bandera i tal, que no estaven d'acord en el consens, que després de dos o tres anys de baralla encara l'acord feien constar que no estaven d'acord en el consens i s'envia, diguem, al Congrés dels Diputats perquè és el joc on tenia que fer-se la tramesa definitiva de l'Estatut d'Autonomia que es fa, com sabeu, com si fos una llei orgànica. L'última paradoxa, fixeu-vos la data, juny del 81, plena debacle de la UCD. La UCD ha guanyat, així l'Estatut, però en el 82 la UCD va desaparèixer, És un estatut orfe, podríem dir el nostre estatut. Orfe, perquè el que al final més va guanyar, el que va imposar més coses, que era la UCD, era un partit que va desaparèixer als pocs mesos. Bé, encara la cosa va complicar-se més. Quan es va presentar en el Congrés, va haver tota una sèrie, va haver una rebel·lió d'un grup de l'UCD. El sector socialdemòcrata, el de Fernández Ordóñez, que algú recordareu, va aprofitar això per trencar l'UCD, el vot sobre l'Estatut valencià. I va tindre-se que repetir la votació, tornar a la Comissió Constitucional i tal. Finalment, el Congrés la va aprovar el 28 del 4 de 1982 per 250 vots a favor, 14 en contra, vots del Partit Comunista i 15 abstencions del Partit Nacionalistes Bascs i Catalans. Finalment va passar al Senat, on ja va passar sense pena ni glòria. Penseu, no se'n va presentar cap esmena al Senat, una cosa insòlita, vull dir, ja. És com si la gent del partit digués, mira, aproveu el que siga ja, home. El 8 de juny del 82 i finalment es va publicar al Boletí Oficial de l'Estat el 1 de juliol de 1982. Després, com sabeu, ha hagut alguna reforma, fonamentalment la del 2006. Bé,
Al final, la nostra autonomia, com és? És de primera, de segona? Bueno, diguem, al final se va aconseguir, almenys, perquè la confusió fora major, en fi, algo és algo, és de segona, per entendre-nos, va ser de segona, ara està equiparada a la de qualsevol altra autonomia, diguem, no? Perquè al final es va aprovar per la via del 143, per tant, no podia tindre d'entrada, fins que no passaran 5 anys i tal, no podia tindre com a pròpies una sèrie de competències molt importants. Sí que va decidir que tinguera uns cors institucionalment, tenim un model, per exemple, com el català, per exemple. Però se'n va arribar a un acord, tant en el cas valencià com en el cas canari, que havia passat una cosa molt semblant, que també havien anat replegant les signatures i tal, però també li van fer trampa. Se va aprovar que el mateix dia s'aprovava l'Estatut d'Autonomia i una llei complementària, que en el cas nostre era la llamada, la dita, Lotrada, la Llei Orgànica de Transferències a València, diguem, no? La Canària, el nom és molt més divertit, és la Lotraca, no? Perquè la Llei Orgànica de Transferències a Canàries, no? En la qual l'Estat diu, bé, jo tinc aquestes competències, no són de la comunitat autònoma, però faig una cessió controlada, vigilada, però es va aprovar al mateix temps pel 143 i la d'altra part. Però el pitjor no era ja la fórmula jurídica. En aquest moment no va haver alegria. Allà diuen que els polítics que havien pactat van plantar un magnòlia en el pati de l'hotel on s'havien reunit per fer el paper aquell que diuen que se van secar, no ho sé, la concremesos com un símbol de tal. La societat no ho va festejar, ningú se'n recorda quan es va aprovar l'Estatut, continuem celebrant el 9 d'octubre, que és la nostra festa, alguns el 25 d'abril en aquesta afició immoderada que tenim a celebrar les derrotes, però de quan es va aprovar l'Estatut, en la majoria de comunitats autònomes, el dia de la comunitat autònoma és el dia que es va aprovar l'Estatut d'Autonomia. Andalusia, per exemple, el dia del referèndum del 28 de febrer. Al País Valencià ningú se'n recorda quan es va aprovar l'Estatut. És una cosa que ha passat per la nostra història com... Ser millor no parlar d'això perquè és una època molt trista, una època plena d'absoluta confusió. Com dia, han hagut diverses reformes, en el 91, en el 94, se van ampliar les competències, i la fonamental, la del 2006. Per tant, un fracàs? No, jo crec que no. Una alegria? Tampoc. Jo crec que va ser un moment històric, un moment inimaginable a l'any 1962, per entendre-nos, és a dir, quan Joan Fuster escrivia Nosaltres Valencià i la gent començava a llegir-lo i a preocupar-se per això que diguem País Valencià, ningú hauria somiat en un estatut com el que tenim, malgrat tot, ni al 75, evidentment, quan va morir Franco, però, evidentment, al temps, una època conflictiva, per això dir, que continua pesant sobre la política i la identitat del País Valencià. D'alguna manera, els fantasmes de Benicàssim i de Madrid continuen buscant-nos, continuen entre nosaltres. Probablement això és normal, no? Normalment la història s'escriu també en fantasmes. Però bé, aquesta és una història que jo crec que, per tant, hem d'alegrar-nos d'una part, entristir-nos d'altra. Aquí sí que és legítim pensar que les coses podrien haver estat d'una altra manera. També, i a mi és la reflexió que més m'interessa. Jo que soc una persona que m'ubique tant, diguem, en el camp de l'esquerra com en el camp del valencianisme polític, el que més me preocupa és reflexionar, no és el tema d'esta conferència, i d'aquestes paraules acabe, no tingueu por, que no sé quant de temps ja m'he passat, reflexionar en els nostres errors. Dels errors dels altres, quan ja hem parlat molt i tal. Però segurament no reflexionem molt dels nostres errors en aquesta època. Però en fi, com dic, és una època de conflicte, però també és la nostra època. No renunciem a ella, perquè això també és la nostra història, també és la nostra identitat. Moltes gràcies.
que toquen ara a votar el 24 de maig. Podem estar part. Podem estar part. M'ha pregut molt interessant, sobretot perquè m'ha pregut una crònica, no, de la mala sort històrica dels valencians, no només pel que fa al procés del procés violent que va precedir la creació de l'autonomia i totes les traves que va posar sobretot l'OCDE i el govern central, sobretot perquè és curiós, però que fins i tot la mala sort històrica dels valencians en aquest tema va fins i tot més enrere, perquè a la segona república inclús va haver un intent d'intentar crear un estatut d'autonomia valencià i justeté del dia que s'havia, no de debatre, però almenys parlar en el Parlament de la segona república sobre l'estatut d'autonomia de la regió valenciana, si s'havia de fer o no, el dia que s'havia de debatir la proposta va ser el 10 de juliol de 1936, un dia després del glorioso alzamiento nacional, és a dir, hasta ahí arriba la mala sort històrica dels valencians. M'ha pregut un exercici sincer, sobretot perquè per als més joves, jo encara considero una persona jove, perquè no hem viscut la transició i vam aquell període, o bé com una totalment idealitzat per certs sectors polítics, o bé com fins i tot, com comentava vostè abans, de polítics que han aparegut ara nous, parlant del règim del 78. Però sobretot m'ha paregut molt interessant aquesta acceptació, aquesta creació d'una doble identitat valenciana, per una part la fusteriana i per altra part la blavera o la regionalista. Perquè no s'ha quedat ahir, sobretot perquè als anys 90 crec que era el Unió Valenciana o el Partit Regionalista Valencià, el de Isondo. Isondo, conegut. Unió Valenciana, perdó. I són decorreguts per anar al Parlament en el seu moment de glòria, anar al Parlament de l'Estat Espanyol amb una taronja i treure ahir per defender cap valencià. El que passa és que tot aquest blaverisme, tot aquest regionalisme continua patent, sobretot després que Unió Valenciana va ser fagocitada per el Partit Popular, i continua aquest conflicte actualment. És la mala sort històrica dels valencians, és a dir, aquest problema continua ahir latent, continua ahir, com si hi hagueren dos tipus de valencianitat. Jo volia fer-te un comentari que té que veure amb el que estàs dient tu i amb moltes de les coses que ha dit el professor Alcaraz. I al final has parlat de fantasmes en Madrid i jo penso que no són fantasmes. Són gent amb noms i cognoms que tu els saps i molta gent els sabem i que totes aquestes actuacions responen a una estratègia que, bueno, pot ser més maniqueïsta o més... o tenir més imaginació i atribuir unes intencions a gent que no té proves de que... però que tot respon a una planificació de diguem, de no sé com dir-te, d'impedir un procés normal d'evolució del poble valencià venint del franquisme, trencar en un moment, el que tu has dit en el 77, en el que pareixia que les coses anaven a envolar-se, anaven a aconseguir tot el que volíem, i a partir d'ahir, aquest sector al que em referia, que es va espantar i va començar ahir la batalla, les traves, els boicots, a potenciar l'extremisme de dreta, el terrorisme de dreta, que ha estat fins avui en dia, tots els que hem anat a València, manifestacions i tot això, ho han palpat nosaltres perquè mos agredien i damunt eren els grisos que venien a fotre-mos a nosaltres, els agredits. O sigui que hi ha una planificació que no és res de fantasma, no són fantasmes, són gent del poder central que ha aprofitat totes les circumstàncies que han tingut al seu favor per anar en contra del poble. Jo el que penso és que en el País Valencià la majoria de des de sempre, inclusive ara, tots, se li ha donat massa fàcil al govern central tot. És a dir, se li ha regalat. Jo, per exemple, veig en Catalunya, veig en Euskadi, veig en altres llocs, que diguem que la gent que representa aquesta comunitat pues, té una altra forma de lutjar cara a lo que és el govern central. Jo penso que així se li ha donat massa fàcil tot al govern central.
però no d'esquerra i de tot. De tots els partits polítics se li ha donat massa fàcil al govern central. Este que esteu parlant, l'Elizondo, que va fer aquestes coses tan pintoresques de traure allà la... Però bueno, pues es va desfer com un... Es va desfer. No, no sé com dir-te, que no, no hi ha uns polítics a l'altura per representar-nos davant del govern central. En fi. Clar. Sí, de fet, el Partit Elizondo va ser fagocitat, va ser absorbit totalment pel Partit Popular. I el Partit Popular va ser el que va heretar tota aquesta ideologia de regionalista, amb tot el que hi suposa, no? El relegar el valencià a un mer folclore, el relegar la cultura valenciana a un mer element de poble, a la negativa sistemàtica de no identificar català en valencià, a la demonització del terme País Valencià, quan el terme País Valencià era un terme acceptat i existia cert consens. Al final es va decidir crear aquest terme artificial de Comunitat Valenciana. Està en l'Estatut d'Autonomia. Sí, sent legal. Ja, sí, sí, sí. Sí, sent legal. Sí, sí, sí. Però no, no, però això parla de la demonització. Vull dir que continua sent legal, sí, però, sí, però segons en què sectors no es pot utilitzar el terme País Valencià. Segons en què sectors i segons no es pot, no es pot utilitzar a partir de la llei que acaba d'aprovar el PP, ah, una majoria absoluta, senyes d'identitat. Per tant, això és algo que no està hereu, sinó que està planificat, com ha dit Paco, exacte, crec jo, planificat des de l'Estat. Jo crec que Manolo Alcaraz, ahir, no sé si no t'entes jo bé o no ho has explicat bé, però jo crec que la manifestació del 77, el 9 d'octubre, és superclau, no? Però el fusterianisme ja venia d'antes. Jo crec que va haver a partir d'ahir una planificació política des de Madrid directa, com dia Paco, noms i cognoms, sobretot un senyor que estava per València i per Madrid, que li diuen Rodolfo Martín Villa, no? I va fer molt mal a aquest país i va dirigir en gent d'ací, en un tal Emilio Tard i més gent d'ací, Abril Martorell, i van dirigir molt bé tot el cotarro i va estar haver dissenyat aposta el regionalisme en el, abans de la manifestació del 77 no existia com a laberisme, no n'hi havia conflicte. Ese conflicte no és real antes del 77. No és real. Sí, jo que crec que això és el que jo he dit, eh? Pues jo t'havia... No t'entes bé. Jo crec... No t'havia entès bé. T'entes, no sé, en els punts, en l'ordenament dels punts, de que n'hi havia ahí algo de regionalisme antes front al fusterianisme del 62 al 77. Jo pensé que el regionalisme... sí, està la idea de regió valenciana, que Fuster intenta canviar-la, com a País Valencià, en una relació amb Catalunya, que això en la Constitució ja està, es prohibix. N'hi ha un article que prohibís, no? La federació. La federació. I això està, ja sabíem per què ho prohibien, no? Ho tenim més clar que l'aigua. I a partir de la manifestació del 77, on neixen aquestes 1.000 persones, o 700.000, o 1.000.000 persones, depèn de cada un la versió, ahí sí que s'assusten. Ahí sí que es van assustar. Per què? Perquè podien convertir-nos en l'altre, en l'altra autonomia històrica i potent, on hi havia aquesta connivència en tots els partits d'esquerra, en aquests models que tu bé has dit, i ahí és on diuen, a por ellos, que mos se desfan. I jo penso que això és el... Per tant, fantasmes, no, noms, hereu, no, ambició, i el que va fer l'Aliança Popular és xuplar a l'UCD, negar el PP, fundar el PP en tota l'extrema dreta, i negar, xuplar a regionalistes, i acabar avui en dia pues, dictant la llei d'identitats que, bueno, jo penso que és anticonstitucional, no crec que siga, però anti-estatut d'autonomia sí que és. I anticonstitucional, així el senyor, el professor Moro ho dirà més que nosaltres, però, bueno, ni peus ni cap, crec. Però jo, Paco, jo sempre, quan arriba aquest moment, jo sempre tinc una pregunta. Quan comença... Cuando hablo de nuevas clases en segundo de bachillerato, me planteo la misma pregunta. Y es la pregunta que se hace siempre un historiador. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Y por qué ese interés por parte del Poder Central de hacer aquest, como parlo vosotros, aquest ataque al pueblo valenciano, cuando los mismos elementos políticos existían, por ejemplo, en Andalucía, y en Andalucía no lo hacen?
Esa és la meva pregunta. Jo això no tinc contestació. Porto pensant-ho, i com sabeu aquí els meus alumnes, 20 anys ens donen classe i encara no arriba a pensar com és possible que, com ha comentat, la posició del PSOE en Andalusia fora una i la posició del PSOE en Valencià fora absolutament contrària. On estava el susto? Perquè el mateix susto podia tenir el PSOE en Andalusia. Perquè aquí era majoritari, és a dir, lo estrany és que en el 78-79, en les eleccions municipals, en les eleccions, lo que podien ser les primeres autonòmiques, el PSOE tenia una majoria important, si no absoluta, important. I sabem que les grans ciutats les governava en el 79, el PSOE aliat amb el Partit Comunista en pràcticament les... Jo no sé si, excepte Oriola, no sé si hi hauria alguna ciutat gran que no fora governada pel PSOE i per partir o el PSOE majoria o el PSOE. Per què? Si en el 79 el PSOE té aquesta potència al País Valencià, per què l'abandona? Quan no l'abandona en Andalusia, quan en Andalusia pren la bandera del referèndum, d'atacar a Suárez, d'eliminar el poder, es convertir en Andalusia en un contrapoder contra Suárez i encara se manté com... com un poder contra el poder del Partit Popular en l'estratègia que té el PSOE en Andalusia, no veig d'un altre lloc, es converteix en un contrapoder. Per què? Perquè el País Valencià va perdre la oportunitat. Això no ho comprenc. Jo veig molt diferent. Una possible reivindicació de la Corona d'Aragó o dels Països Catalans, aquest perill en Andalusia no existia. Segueix sent un terme tabú encara, Països Catalans segueix sent un terme tabú, 40 anys després. Sí, bàsicament ells es van... i el PSOE va plegar... És que se'n van amuntonar les coses... Estem discutint i és ell el que devia d'estar, però... Jo vaig a fer la resposta més que com a professional des d'un sentit cívic. A mi el que em preocupa més, des de fa molts anys, he escrit moltíssims articles sobre això, estic avorrit ja d'escriure d'això, és que cal trencar l'imaginari de la derrota. Ens sentim molt còmodes haver estat derrotats. Este és, a hores d'ara, jo espero que això canviï el dia 24, no ho dic de bromes. No. Per primera vegada el valencianisme polític vol entrar en el govern valencià, per primera vegada en la història. Perquè s'ha trencat en l'imaginari de la derrota. Portem 30 anys dient, ai, que malos fueron todos menos nosotros. Això és el pitjor que li pot passar a un poble, que les seues élites que parlen en nom de tot el poble pensen que tots eren més intel·ligents, més guapos, més tal. Jo era el millor. Però, ai, tots estaven contra mi i me guanyaren. Però jo no ho reconeixeré mai. Això, perquè m'entendeu. Mala sort. La història no ve... La mala sort en la història no existeix. Ni la invencible. Exacte. No, són elements de lluita, de pressions, de grups, de forces i tal, no? Quan he dit fantasmes, jo crec que he dit fantasmes en un sentit, diguem... els nostres fantasmes familiars. Això són fantasmes familiars, totes aquestes figures que van desfilant per ací. Clar que hi havia gent en idees, en pensaments, en no sé què. El que caldrà saber és per què Abril Martorell, Tartal, era més intel·ligent que nosaltres. Perquè és que nosaltres diem, nosaltres tenim a Joan Fuster, a Sanchis Warner, a Vicent Marquès, som més intel·ligents, som l'hòstia! Que burros són els plaveros! I es guanyaren. Això és el que es té que preocupar, discernir històricament. Això ho ha dit l'home. Això ho ha dit l'home. Més poder, més poder. Polítics incompetents, perdona. No, jo no crec que sigui tant. Jo crec que sí. No. Jo crec que sí. Bueno, i per què tenim polítics incompetents? I els altres no. No té que ser tan sensible. És que l'estructura de l'Estat és molt forta. Afavorir que així siguin més tontos? No, més tontos. No, sinó que els tontos tinguin més poder. No, deixa un moment que trato de seguir una certa raonament. No sé. Jo no crec, o sigui, anem a veure, des del poder central, si és que jo estic absolutament, si jo l'he explicat, així van trobar una mina d'or de com ralentitzar els elements de la transició agudissant els conflictes identitaris. Això és la clau de tota l'aplicació que jo he fet. És a dir... Però jo no diria agudissant, jo diria creant.
Pero es que no estaban. Bueno, pero Manolo, yo es que diría sí. Que no, ¿eh? Bueno, no, pero espera, es que yo no estoy de acuerdo en tú. Ya. Ahora no estoy de acuerdo. Y yo no estoy de acuerdo en eso. Claro, evidentemente. Pero agudizar es qualsevol cas. O crear, fins i tot no m'importa. Crear. Però, evidentment, però van entrar al trapo i tal. Però per què? Perquè defensaven uns interessos. Que no ens agraden, evidentment que no. Però cal admetre que en política n'hi ha interessos contrapostos. O sea, lo que no podemos imaginar la historia con Diver, ay, qué malos van a ser, que no van a defensar en nuestros intereses y van a defensar el Zeus. Uy, claro, evidentemente, en política y en democracia es eso. Y no es van a dejar hacer un proceso normal. Igual que no hay sort, en historia no hay normalidad. ¿Cuál es un país normal? Yo encara no conozco cuál es un país normal. Yo no lo conozco. ¿Cuál es un país normal? Pero bueno. Ara, anem al fons de la qüestió. És que així hi havia dos tipus de valencianitat. Hi havia dos tipus de valencianitat. I això és un debat que cada vegada, segons s'investiga més, que venen de molt antic, almenys des de principi... Bueno, això ve des de la Renaixença. Quan els poetes de 1880, el Teodoro Llorent, el Constantí Llombard, o abans, comencen a esbossar les seues idees de país, ja n'hi ha dos projectes distints. Ja n'hi ha dos projectes distints. Ara, qual és el gran problema? El gran problema. El problema que no és a Catalunya, per exemple. És que si diguem, no, és que països catalans, la corona aragonesa, però a quanta gent li ha interessat els països catalans al País Valencià? A un 2% de la població. Eix és el problema, que han hagut unes élites intel·lectuals nadant en un buit. Això sí que explica moltes coses. Això sí que explica moltes coses. I a més, més coses. Els blaveros eren, jo ho he dit, és una forma de nacionalisme espanyol. És una forma de nacionalisme espanyol i defensa del nacionalisme espanyol dins d'una estructura de normalitat. Els normals són ells. N'hi ha alguna cosa més normal que la Mare de Déu dels Desemparats? No. Ells són els normals. Ara, l'altre dia llegia un article, hi ha un llibret que s'ha publicat d'un historiador que es diu Vicent Baidal, si el coneixes, és un medievalista a la Universitat de València, es diu Ben de Cabília. El de històries de la història. Que té, són com xicotets articles i tal. I posa un exemple que a mi em feia molta gràcia d'aquestes coses de les que parlem. La guerra que ha hagut d'articles entre blaveros i no blaveros i catalanistes i tal, sobre si l'escut del València Club de Futbol, que té les quatre barres, era en franja blava o sense franja blava. Al final, la conclusió històrica, quan en veritat un historiador s'ha posat a estudiar sistemàticament, és que des de la Fundació uns lo posaven en franja blava i altres sense franja blava. Perquè en altres èpoques no li donaven cap importància que tinguera franja blava o no franja blava. Doncs això, així. El problema és que els blaveros van dir té que ser en franja blava. I altres van dir, té que ser sense franja blava. I al final moltes vegades diuen, hòstia, i tan important era això? No era molt més important assegurar que no se fracturarà el poble valencià? Jo, per exemple, no he entès mai per què el valencianisme polític d'esquerres ha renunciat a Joaquín Sorolla. O sigui, en els textos canònics del valencianisme polític, ¿trobeu alguna referencia positiva a Joaquín Sorolla? No. ¿Por qué es que pintaba el Levante feliz? Digo, hostia, pues sí. Mira, ahora tenemos el Levante infeliz, pero... el Levante feliz, y ese no era el nuestro Levante. Resulta que tenemos a un dels millors pintors de la modernitat espanyola i renunciem a él. Ese no era un bon valencià. Això no ho diu el Blavero, això ho diguem nosaltres. I he renunciat a Blasco Ibáñez, perquè escrivia en castellà. Però definia una manera de ser valencians. Que moltes coses a mi no m'agraden, però va ser l'escriptor més popular en aquell moment de tota Europa. Hòstia, se n'anava a Estats Units. I així, Blasco Ibáñez, ese blavero va a la paix. Però és que han renunciat a Miguel Hernández. O no han renunciat a Miguel Hernández. No era un bon valencià perquè escrivia en castellà. La lectura fusteriana era correcta
però molt, molt, molt incompleta. I això és un problema molt gros. Molt gros, perquè te deixes fora a una tercera part de País Valencià. Jo me tinc que quedar fora. Jo estudia valencià de major. En Alacant la meva gent parlava castellà per castellà. Jo era un expulsat. Jo no era un bon valencià, perquè no havia nascut en el gen de la llengua. Això és un error. Lo de la unitat històrica de Catalunya, dels països catalans, si volem, la corona d'Aragó, tal, anem en ull, eh? Últimament parlem de corona d'Aragó, però Aragó expulsat dels textos canònics, eh? Perquè la majoria parla en castellà. La Catalunya, les Illes i nosaltres. Jo sempre faig una gràcia, diu, el model, el contraestatut d'autonomia, el contraestatut d'autonomia que va ser molt anterior a la Constitució espanyola, per tant no sabem qual era el model que calia seguir, és el que se va dir estatut d'ells. Curiosament no es va fer a ells, però aquestes coses que fem els catalanistes, algú va decidir que posaríem el nom d'ells perquè no es fera tota València, però no se va fer a ells, se va fer a València, clar, a l'estatut d'ells, d'acord. Diu una cosa que jo no conec, cap poble que l'hagi posat en el seu, això serà la normalitat, que diu, les comarques castellanoparlants, si el volen, podran anar-se del país. Són l'únic poble disposat a renunciar a territori i a persones. Per la qüestió de l'homogeneïtat, però home. Per tant, qual era el gran lema, mira que jo he pegat, pegatines d'aixes, eh? en la quatribarrada, País Valencià, innegociable. Jo quan m'he fet molt major i ja ho penso, diu, mare meva, en la primera vegada que varen decidir que el que nosaltres defensàvem era innegociable, aquest dia és quan ens hem equivocat. En política democràtica, pràcticament tot és negociable. És negociable. Perquè si fem els símbols qüestió de principis absoluts, al final la dreta guanya. I el que té símbols més forts, guanya. I així que tenia símbols més forts. És que tenia la Mare de Déu desemparat, el que tenia l'escut del València... La dreta i la Iglesia. Clar, i el que tenia el Perafrenar lo Meglores a Espanya. Si és que se lo van posar en bandeja. Bueno, això és el que jo crec que hem de reflexionar. Això no significa que els blaveros foren uns, alguns, un autèntic... Era la forma valenciana de ser feixista. Evidentment, sens dubte. Ara, aquí hi ha llibres, jo soc amic dels autors i tal, que han explicat el blaverisme des de la psicologia, com una forma de malaltia cerebral. Què m'estàs dient? No? Què m'estàs dient? No? Ja, jo crec que això són les lliçons que hem de prendre. Perquè si no, al final això és el dia de la marmota, eh? Estem... Ja, ara en algun debat polític i tal, me trobo alguna gent que diu, ara si guanyen els nostres, el primer que hem de fer és canviar el nom al país. Llevar la franja blava i la llengua que es diga català. I que vinguen els altres i tornem a començar la guerra. I no avancem com a poble. El problema, això no està sobre Joan Fuster, és el finançament valencià. Ahir se'n la juguem, ahir se'n la juguem, i no en els símbols. Estimables, i jo continuo parlant de País Valencià. I per mi és el català. I el meu segur és el pic, però clar que sí. I aquesta llei que diu, és inconstitucional, no, aquesta llei no és inconstitucional, és una imbecilitat. No té cap consistència legal. Si en alguna ocasió hi haguera algun conflicte, el conflicte seria declarat segurament anul·lat per qualsevol tribunal, perquè seria socavar el principi de llibertat d'expressió. No li donem més moltes a... Si jo vaig escriure un article d'informació contra la llei, però diguem, no patim massa sobre aquestes coses i tal. I jo crec que hem de jugar en no renunciar a la nostra història. Per a mi Fuster continua sent el gran valencià històric, per entendre'ns què ens explica, el que més coses ens explica de la nostra història des d'un punt de vista identitari. Però això no significa... Jo sempre he dit, em van encarregar fer la conferència, no sé què, la conferència de Joan Fuster en el 50 aniversari de... Nosaltres valencians, a l'Ajuntament de Sueca, a la càtedra Joan Fuster de València, diu, la millor manera de ser antifusteria és tindre per Fuster un respecte com si fora d'ell. Perquè és que Joan Fuster era sobretot un volterià, era un escèptic, i nosaltres l'hem sacralitzat.
És el més antifusterià que pot haver, no? Cal llegir a Fuster i aplicar tota l'obra de Fuster i no una part. Tot i pensant que a més molts escrits de Fuster eren escrits de circumstància. Molts, que això Fuster ho deixa escrit, molts que no l'agradaven perquè li tocava escriure i ell entenia que civilment tenia que fer-lo per obres apressurades d'emergència que no era seu, perquè el seu era altra cosa. La reflexió i els estudis històrics i lingüístics, i de història de la llengua i de coses d'aquestes i tal. Bé, ja m'he enrotllat, però n'hi havia un paraula. Sí, el company. La transició, segons la meva opinió, la van forçar perquè en una Europa, en el segle XX, una Europa a finals del segle XX, no podia tindre un estat, una dictadura, que volien entrar al mercat comú, no podien consentir una dictadura dintre d'Europa, no podien consentir, això no podien consentir-ho. Per tant, tenien que fer una democràcia controlada per els fills o els adeptes del règim, tenien que fer una democràcia a la seva mesura, controlada en tot moment per ells. En el cas de Catalunya i Euskal Herria, el País Basc, els van donar aquest avantatge perquè si no feien això es produiria la ruptura. N'hi havia perill de produir la ruptura de l'Estat. Van haver de cedir, donar l'autonomia controlada pel PNB, per Convergència i Unió, controlada perquè no es produïra la ruptura. En el cas del País Valencià, després de la manifestació tan gran del 76, no? 77. Després de la manifestació se'ls va posar l'alerta a l'Estat espanyol i van veure que el País Valencià havia de destruir la possibilitat que el País Valencià fos una altra Catalunya, un altre País Basc. I van apuntar tota aquesta estratègia del terrorisme de l'Estat. Van crear el dolarisme, van provocar ells, aquesta divisió la van provocar ells perquè el País Valencià no esdevinguera una altra Catalunya, un altre País Basc. Tot calculat, tot mesurat per l'Estat espanyol i així, després de la renúncia del PSOE, de la renúncia al seu programa polític, així al País Valencià, de la renúncia que va produir un desencantament de la gent i com els sindicats també van jugar un paper molt important perquè no van ser formatius, no van fer el paper de formar a la gent a les bases. Per tant, aquesta ignorància que tenim del poble, que no hem estudiat, aquesta ignorància també és deguda a que unes forces polítiques i sindicals han renunciat al seu paper de formar a la gent. Per tant, així el País Valencià, la dreta, l'Estat espanyol ha aprofitat aquesta ignorància per a dividir a la gent. Ho ha aprofitat de l'Estat, tot calculat i estudiat per l'Estat. S'ha inventat aquest regionalisme, s'ha inventat tot això. Clar, que sí que si nosaltres haguem sigut més intel·ligents o millor, però estem parlant que estem davant les estructures de l'Estat, de la justícia de l'Estat i d'una democràcia a l'espanyola perquè així no hi hagi cap de ruptura, que no es produeixi una ruptura, que l'Estat antes roja que rota. I això és la meva opinió, clar. No, jo, bueno, ja he contestat sobre moltes d'aquestes coses. Jo solament un matís. Transició controlada, sí, ja ho he dit, fonamentalment per la paradoxa de la restauració monàrquica. Però no crec que tinguem una democràcia controlada, o no més que Alemanya, que França, o que Itàlia. Sí? Tots podem imaginar la democràcia perfecta, no? Però jo... Últimament, els meus alumnes sempre comença el primer dia de classe dient una cosa. Mireu, per no sentir-vos frustrats, no? I per poder actuar, perquè clar, al final la frustració és el que més interessa a aquestes fosques forces sempre amagades, no? I és que la política és cosa de persones i no de àngels. És a dir, la política és una cosa que es fa cada dia amb la intel·ligència, la voluntat, la correlació de forces, les aliances, els interessos, el càlcul racional de per què, de jo... En fi, no, no, no,
No sé, jo ahir mateix en Facebook me'n vaig enfadar en un amic perquè deia «Todos los que votan al PP son unos canallas, sinvergüenzas, corruptos». I jo deia, pues mira, no crec. No? Jo no he votat mai al PP, no? Però no crec. Però encara que fora així, tu què esperes? Que insultar-los deixen de votar al PP i passen a votar a l'esquerra? Per tant, jo crec que en democràcia es tracta de seduir, no de violar. I per tant, cal argumentar molt, carregar-se de moltes raons, de molta paciència i de molta lluita. Molta lluita, la paciència també és la lluita, no? Es tracta, no és una cosa d'una taula on parlem, no? Jo crec que tenim una democràcia en este moment en una fatiga de material molt gran que necessita obres urgentment, però ja dic, no crec que sigui una democràcia molt pitjor, almenys fins que comença la crisi econòmica, que la de molts països europeus, si no pensem llarg, diguem, americans o asiàtics o coses d'aquestes. En la resta, bueno, ja he opinat el que pensava. N'hi ha coses matisos, no? Jo de vegades quan sento parlar d'Euskadi, d'Euskal Herria, del País Basc, jo preferís tindre el que tinc que no haver passat per el terror d'ETA. No, o sigui que cap enyor per aquestes coses, això sí que és clar. Això sí, són fantàstics. Jo abans volia apuntar simplement quan has dit que quan s'aprova l'Estatut d'Autonomia, que no se celebra, jo crec que gran part de les persones que van anar a la manifestació anterior no van veure en aquest estatut les coses per les quals vam eixir al carrer nosaltres amb fills davant. No el van veure i el no veure-les tal vegada no l'hem fet mai nostre. I sobretot en aquestes coses que tu has dit que sí que són negociables, però per a un sector d'allí que és el sector de l'ensenyament es diuen molt. I en aquell moment per a mi? Jo era, en bona part d'aquesta època, era secretari general de la Joventut Comunista, vivia en València, i jo era el que no eixia al carrer sense un palo de ferro, perquè me veien bronques d'aquestes dies i dia també. O sigui, que si jo, clar, que si jo estava allí, que jo estava allí, i en les manifestacions, pues no les vegades que hem tingut que eixir perquè els grisos, o traure a ferits en el cap tancat, pues clar, jo algunes coses les dic en tota tranquil·litat perquè jo estava allí, eh? Això dic que jo estava allí. Però per això no van fer nostre, perquè n'hi havia moltes coses que s'havien de lluir tant, sí. I tal vegada no els van explicar el per què. El que passa és que jo crec que és perdonable els errors que varen cometre. No seria perdonable cometre-los una segona vegada. Això sí que crec que és important, no? Sí que crec que és important, però efectivament, en aquell moment era molt difícil, perquè és que, entre altres coses, si no pressionaven des d'aquesta idea d'innegociables, els altres encara haurien guanyat més. Això ho dic molt clar, És a dir, jo dic que quan jo faig aquest anàlisi és com qualsevol anàlisi històric, per definició, a bo passat. A bo passat, no? És la història. Això està clar, és a dir, en aquell moment en aquell moment t'arrollaven els teus, i a més, si eres crític, no? Però, mireu, jo sempre conto una anècdota, i aquesta conferència que conté a Sulca vaig començar contant-la, no? Jo vaig anar amb un amic, que després va ser un gran amic que ha mort, el corresponsal de la TV3 al País Valencià. No sé si algú recordareu, Joan de Bustos. Joan de Bustos era íntim amic meu, des que teníem 10 anys. Anàvem junts a classe, érem de la mateixa patrulla de los Boy Scouts, la patrulla Panteres. Hem viatjat pel món, hem anat a fer campaments, hem anat... Ahir vaig estar enviant un missatge a la seva mare. Pues Joan tampoc parlava valencià ni català i va acabar sent corresponsal de la TV3 al País Valencià. I jo, en 22 anys, em van nomenar regidor de cultura de l'Ajuntament d'Alacant, per aquestes coses de la transició. I me'n va convidar a Acció Cultural a un acte en... no recordar el poble, en un poble de la Safor. I me'n va sentar, Joan, el meu amic, Joan,
em van sentar, com era regidor de cultura, i clar, però tant era dels més, més altes càrrecs institucionals que estaven allà, enfront de Joan Fuster. Jo no vaig obrir la boca en tot el dinar, perquè no sabia parlar català i me donava una vergonya increïble que Joan Fuster poguera donar-se que jo, que era regidor de cultura, no parlava en valencià. I el meu amic igual. Aquel pensaria, o este xic no sap català, o és mut, o és tonto. Perquè no demanava ni aigua. Pues això també era el país, no? Això no. Alguna aportació més? Donar-li les gràcies. A vosaltres. A vosaltres. Quan vulgueu, jo torne, eh? N'hi ha jocs que me tenen adoptats. En la Casa de la Cultura de Cal, vaig tots els anys, vaig a parlar d'alguna cosa, me convido. Així que jo me l'he passat molt bé. I al final l'important d'aquestes coses ja ha passat molt bé. Així que quan vulgueu, jo a la vostra disposició. Moltes gràcies. De totes formes, jo seguís per informació, eh? Sí. Jo, l'artic esteu... Jo tots els diumenges des de fa 16 anys.